Molt bona tarda, Pericada, què tal? Com esteu? Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, el programa que ja us sabeu, parla de l'actualitat de l'Espanyol i aquesta avui ve carregadeta, perquè sí, tenim allà el Francesc Vià i l'Àlex Noguera allà al Pinatar Arena, i escolta'm, allà s'hi couen cosetes i ells ens les explicaran, però ja us faig una miqueta de hype. De fet, fa escassos minuts ja us hem deixat una petita pindoleta a través de la nostra web, lagradaonline.com. Per què? Doncs perquè tenim una nova notícia, d'aquestes que us agrada saber. Parleu César Montes, la venda al mercat, Pedrosa, el què? Doncs el que us diem és que el director esportiu, Domingo Catoira, té un nom a la recàmera. I ahí llegiu entre cometes a la recàmera, perquè bé, en el cas de que César Montes, Canal Via, que bé, té informació de primeríssima mà de com està aquesta negociació, doncs si això no fructifiqués, doncs sembla ser que l'Espanyol ja s'ha posat en contacte i ha preguntat per un nou jugador. Ara us desvetllarem el nom, repassarem una miqueta què ha donat de si el cap de setmana per filial i femení. Per fi, bones notícies. Tenim diverses cosetes. Primer amistós d'aquesta intertemporada, o com li vulgueu dir, del conjunt de Diego Martínez. Es va saldar amb derrota per la mínima contra el Torino. Hi ha diverses baixes, sabeu que us agrada saber i aquest com està i l'altre com està. Doncs també han estat a l'entrenament d'aquest matí, així que res, donaré la benvinguda, com sempre, a la Isaura Valle, que la tinc aquí al peu de canó amb mi. Què tal, Isaura? Bon dia, Marta, què tal? Doncs bé, amb ganes de que ens expliquin cosetes des d'allà, perquè avui la sensació és que tot ve molt carregadet, perquè a part ha parlat Martin Braithwaite, l'hem pogut escoltar, però és que a sobre avui tindrem una entrevista amb un altre jugador, així en directe i cap al final del programa. Saps qui parlarà avui amb nosaltres? Doncs pues no, la veritat és que no, em pilles en fora de joc total. Doncs Vini Sousa, així que atents, no us desconnecteu en cap moment, perquè és d'aquestes, com va passar en Puado, igual, doncs cap al tram final del programa, quan el jugador doncs acabi de dinar i tot això, atendrà molt amablement els nostres companys, els que ara sí ja saludo, els dono la benvinguda, tenim moltes ganes de veure'ls, d'escoltar-los. Francesc Vià, Àlex Noguera, com esteu? Bona tarda. Hola Marta, com estàs? Nosaltres bé. Bueno, jo estic a la ombra i ella està al sol, no? És un poco como el doctor, el tendido de sombra, el tendido de sol. Perquè la gent diu, Noguera, que diu, està pàl·lido, Noguera. No, és perquè estic en una posició exacta on la diferència del sol em dona a mi a la cara, però bé, en uns minuts s'anirà perquè se'n van cap a l'altra banda. Bueno, estic darrere una columna, espero quan em vingui, bueno, a veure, si ve Vinicius Sousa, que és el que ens han dit, doncs és un tio acostumat a prendre el sol, allà és brasileño, amb la playica d'Ipanema, esto no es lo mismo, Murcia no és Ipanema. Pero se le parece, ¿no?, com diu la canción. Bueno, se le parece, exacte, com diu allò. Bé, doncs seguim aquí, vuitè dia de concentració aquí a Roldán, a les instal·lacions del Pinatar Arena a Roldán. Sabeu que ja us ho hem explicat del primer dia, això és una doncs, pedania de Torre Pacheco, que és una, com si diguéssim, més cap a l'interior que no pas Sant Pedro del Pinatar. Sant Pedro del Pinatar està a la platja, allà és on juga l'Espanyol els seus amistosos i on jugarà dimecres el segon amistós, que nosaltres explicarem Dios mediante, perquè resulta que potser la pluja arrecia, pel que es diu. Aquí no plou mai, és un lloc que no plou mai, per això venen els anglesos, però no sé què passa, que des que hem vingut nosaltres, Noguera, no sé si tens alguna cosa a veure, o ves l'Espanyol, que ja... No hagas más gran del bulo y la leyenda, por favor. Arrossega... Ja vaig dir que les meves influències paranormals només afecten en l'esportiu, no amb efectes meteorològics, en aquest cas. Sí, no, perquè si no, aquí a Múrcia series benvingut, perquè aquí és la terra de l'agua para todos. Per suposat. Però bé, estarà interessant, sí, en qualsevol cas, veure què passa dimecres, perquè efectivament donen pluges, a més en un alt percentatge, veurem aviam com ens podem refugiar per fer aquest partit. Molt bé, perfecte. Molt bé, Marta, doncs endavant, si vols anem comentant. Vinga, va, comentem, sí, però és que estic veient aquí que anem tard, si és Lauritsen, ja que ens ho tiren i ens diuen que anem tard, no, escolti'm, hi ha un pla B, però el nom que us posem sobre la taula canta el Via, perquè no, en aquest cas no és Lauritsen, i a part farem un aclariment sobre el cas de Rasmus Lauritsen. Bé, nosaltres hem parlat amb l'entorn professional d'aquest jugador danès que ha estat citat per un company, per en Javier de Aro, i ens diuen que no hi ha res. Jo sé que, com al senyor Catoira li agrada explicar moltes mentides, a veure si creua per aquí, però crec que avui no està. Doncs és molt possible que li hagi explicat una mentida a algú, però nosaltres hem contactat amb l'entorn professional del jugador i ens diuen que l'Espanyol no ha contactat amb ells.
Crec que també Joan Camí ha dit el mateix. Nosaltres hem pogut parlar aquest matí amb l'entorn professional del jugador i em diuen que aquest nom apuntat pel company Javier de Haro, que crec que el club va dient que sí, torno a dir, que no diuen ni una veritat ni al metge, que ja ho sé, que no diuen una veritat ni al metge, però bueno, hi ha qui se les penja i aquí no. Doncs jo a mi ja fa temps que no tinc una relació fluida amb gent que diu mentides. És la meva prerrogativa. Hi ha gent que doncs, vol tenir relació amb gent que diu mentides. Jo no vull tenir relació amb gent que diu mentides. Prefereixo mentides comprovades, que tothom et pot enganyar, perquè nosaltres també ens han colat alguna de tant en quant. Però en aquest cas, doncs, el que us puc dir és que l'entorn professional no té cap constància d'aquest nom, d'en Rasmus Lauritsen, i en canvi doncs, nosaltres traiem un nom amb el qual l'entorn professional d'aquest jugador que us diré ara sí que ha estat contactat per l'Espanyol i es tracta de Mohamed Ali Camara. D'altra banda, també us vull dir una cosa. Ali Camara no és l'únic jugador amb el qual estan tocant, ara estan tocant alguns altres centrals, per dues raons. Primera, perquè els interessa que surtin noms perquè doncs, es pugui abaratar al màxim l'operació César Montes, que segueix sent l'opció número 1. Però clar, doncs, entre el que juguen al despiste i els noms reals és complicat saber per on va la cosa. Jo us puc dir que nosaltres, per exemple, vam dir una cosa perquè ens havia arribat que no era així i ens havia arribat via club i es tractava de Isaac Hien. Isaac Hien sí que ha estat tocat per l'Espanyol. És una informació de Fabrizio Romano. I el club la va negar, i nosaltres vam dir en el seu moment, perquè ens tragàvem algunes mentides de les del club, no, este... diuen que no hi ha interès. Doncs resulta que sí que hi ha interès. Perquè veieu com es mou el món de les mentides al voltant de l'Espanyol i la desinformació. Evidentment, doncs, quan nosaltres toquem a entorns professionals dels jugadors, també ens la poden colar. Però normalment quan te la colen és per intentar vendre un producte. Però en aquest cas, doncs, si hi ha documentació pel mig o hi ha doncs, algun tipus de contacte més directe pel mig, ja no et poden enganyar. En qualsevol cas, tampoc és la primera vegada que el club fa servir noms com en Globus Sonda. Altres mateixos ens van colar algun al principi del mercat, però jo el que us puc dir és que quan tu, per exemple, truques a un representant i et diu «Escolta, t'ha trucat el club per dir això?», i el representant diu «No tinc ni idea». Llavors saps que el club te l'està intentant colar, que no és la primera vegada. Però ho explico aquí a tothom perquè sapiguem com estem treballant i com són les persones amb les quals treballem. Què més? Bon aclariment, hi ha molta gent que ens diuen és que Camí ho acaba de dir, ho acaba de confirmar. No, Camí diu el que ha dit el Via, que el club confirma. Otra cosa, leed bien los tuits, que últimamente no leéis bien ningún tuit. Leed bien los tuits. Però que l'entorn del jugador nega cap conversa amb el club i aquesta és la informació. Llavors, doncs, que tenim si nosaltres. Sap, ja no dic que llegiu els tuits, a veure si sou capaços tampoc de veure una mica com estan els temes. Si l'entorn professional d'un jugador nega contactes amb aquell jugador, vol dir que la informació la té del club. Ho enteneu? Ho enteneu o no? Pues així funciona el tema. Què més? Doncs teníem aquest pla B en el cas de que es compliqués l'opció de César Montes. No només és aquest cas de recàmera, com bé puntualitzava, són altres noms els que s'estan explorant. En aquest cas tacharíem de la llista Rasmus Lauritsen i m'agradaria que ens expliquéssim... Deixeu-me explicar una cosa. A veure, que l'opció segueix sent César Montes, per una raó. Sí. I això vull que ho enteneu. L'operació Montes, ho vaig explicar ja fa molt de temps, no només és una operació esportiva, també és una operació amb vista a generar actius per vendre. L'Espanyol no té actius per vendre. Llavors, si tu acabes no fitxant a Montes perquè no hi arribes, perquè no et poses d'acord o perquè vols jugar-se-la, perquè clar, l'Espanyol també està intentant, o sigui, des d'allà us pot explicar que d'alguna manera Monterrey o els representants del jugador volen més diners, això sé que s'està dient, però el problema és que l'Espanyol vol pagar menys diners, ho enteneu? O sigui, aquí és un joc. A veure, aquí s'emporta una mica el gat a l'aigua. El que passa és que l'Espanyol ja havia arribat a un acord. El que ha de fer l'Espanyol, si vol portar el jugador, és respectar l'acord.
És així de fàcil. Si l'Espanyol respecta l'acord, el jugador vindrà. Com no, l'Espanyol de moment no està pagant el que li havien demanat, que ja havien quedat que sí, doncs per això no ve encara César Montes, però jo crec que vindrà. Per què? Doncs perquè és el jugador més vendible a tots els que estan sonant. Els altres són incògnites. I perquè Diego Martínez, doncs explícitament vol jugadors que estiguin, doncs, ja, com si diguéssim, que tinguin, bueno, rendiment immediat i que no siguin... Melons per obrir. Melons per obrir. És així. A més, també hi ha una clau important i és que el jugador vol venir. No? Correcte. Uh-huh. Vull dir, això també fa molt. En els altres casos, no, doncs, són negociacions que no sabem fins a quin punt, doncs, el club vol tirar endavant o no, però en aquest cas jo crec que la primera opció, com bé dieu, és Montes i és molt important el fet que ell vol venir a Espanya, vol venir a Europa i vol jugar en un club de primera divisió com és l'Espanyol. Molt cert, Noguera, perquè a part, companys, avui era el dia que César Montes, ara són escassament les 6 i alguna cosa del mar, matí 7, si no erro, allà a Mèxic. Sí. És el dia en què s'hauria de reincorporar després d'aquestes petites vacances que ha tingut. Llavors també serà important veure una miqueta quina és la postura, si no vull dir que es declari en rebeldia, però evidentment... No, això doncs, no ho farà, per això et dic que no vull dir que es declari en rebeldia, però sí que és veritat que el jugador doncs, pot ajudar que tot això quallé una miqueta però, més pressionant des de dins. Escolteu una cosa, que Montes surt de Monterrey, segur. Una cosa és si ve a l'Espanyol o no. No, clar. Ara mateix els representants de Montes ja tenen moltes ofertes pel jugador. Es tracta de que si l'Espanyol no el vol, anirà a un altre club. I fins i tot hi ha clubs de la Lliga Espanyola. Sí, però clar, el tema és que Montes, qui té ficat al cap, pel que em diuen al seu entorn, és l'Espanyol. O sigui, ell és conscient i sap que els seus representants han rebut 4, 5 i 6 ofertes d'altres clubs i alguns, com dius tu, via des d'aquí, des de la Lliga. Però sí que és veritat que Montes ja s'ha fet el càrrec que venia a l'Espanyol i ell ara al cap només té venir cap aquí. Doncs això és. Què més? Què més tenim per aquí? Doncs aviam, la gent ens pregunta també una miqueta... Tot això segurament tornarà a sortir a la tertúlia, sí. Perquè la gent es va incorporant a poc a poc, i llavors, doncs, com s'incorpora a poc, doncs segurament seguiran preguntant per aquesta situació. Però aquí al final, doncs, el que es tracta és que les informacions us quedin clares. La opció 1 segueix sent Montes. Les altres opcions que estan sonant, unes són Globo Sonda, que estan dejant ir el club, i les altres són informacions que els representants aporten dient, escolti, a mi m'han trucat per aquest. Com heu de situar tot plegat? Doncs en compàs d'espera. Ara, no podem esperar molt. No podem esperar molt, perquè ja hem vist el que passa o el que va passar l'altre dia en el Torino i hem vist que el propi entrenador va sortir al final sense que ningú li preguntés, televisió del club, i li va dir, senyores, aquí falten fitxajes. No ho va dir així, però es va entendre clarament entre línies. Què més? Doncs el que parlàvem abans amb la Isaura, quin és una mica l'estat dels lesionats, perquè ho ha estat a l'entrenament d'aquest matí, els podeu veure escassos metres, doncs potser estaria bé que poguéssim fer una miqueta de repàs via de com estan els jugadors. Per exemple, Puado va ser un dels que no va estar disponible per aquest primer amistós contra el Torino. Com estava aquest matí, per exemple? Bé, Puado l'hem vist al Noguera i jo. Noguera, estic patint per tu perquè està molt calladet i a més li està donant tot el sol, posa't cap aquí. No, estic perfectament, no, vale. Escoltant intensament això. Bueno, que ell ja ho escolta tota l'estona perquè estem tot el dia xerrant d'aquestes cosetes, anava a dir d'aquestes merdes. Puado l'hem vist tocant pilota, juntament amb Villahermosa. Uh-huh. Villahermosa, evidentment, ja no portava el brazo en cabestrillo, aquell que l'havien vist els primers dies. Ja no el portava l'altre dia, no, Noguera? M'has fet notar tu? No, l'altre dia al partit del Torino ja no portava aquest embanat tan, diguéssim, aparatós, però bé, jo no em fa l'efecte de que Puado pugui estar en el partit del pròxim dia, perquè veient els efectius que té Diego Martínez i sapiguent les exigències que té aquesta plantilla en els següents partits, no crec que vulguin arriscar amb Puado. No, jo crec que tots dos jugadors, al marge de que ja toquin pilota al marge del grup, no estaven amb el grup, s'estaven tots dos passant la pilota. Un, doncs en aquest cas, Puado ja és bon senyal que pugui tocar la pilota amb el turmell perquè era aquí on estava l'afectació. Pel que fa
Pel que fa doncs, a Villahermosa, doncs, el que no li faran és fer jugar perquè tingui alguna càrrega. Una altra cosa és que, evidentment, si ja no té dolor directe i pot més o menys exercitar-se, doncs ho pugui fer. Ho faran al marge del grup i jo dubto molt que per la precaució, tenint en compte, com diu el Noguera, que tenim molt pocs efectius i que no podem ara mateix jugar-nos-la, jo també crec que clarament el que passarà serà que els jugadors doncs, no participaran. Crec jo, eh? Però vaja, anem a veure, anem a esperar, són 3 dies, 2 de fet, perquè avui ja no compta, doncs anem a veure què passa. Què més? Va, seguim. Darder, ha superat ja el procés víric? Sí, Darder està perfecte, Darder està entrenant perfecte avui i ahir que va haver-hi entrenament de recuperació crec que també va entrenar. Et diria que bé, doncs jo crec que està al 100% per suposat, però que sobretot estic segur que té ganes. Té ganes de participar. Té ganes de participar perquè l'altre dia una de les coses que vam veure, i després ja li dedicarem temps a parlar una miqueta del partit, és que sense Darder no tenim futbol. I la importància que té per un jugador com Darder també ser l'eix de... que per cert que l'estan a punt d'entrevistar per aquí, doncs que el puguin d'alguna manera, que pugui d'una manera ocupar doncs, el seu lloc al mig del camp espanyolista. Deixa'm fer un incís, perquè aquestes coses s'han de comentar en directe, perquè és la immediatesa. Estem a un 2% de batre el rècord del tren del hype al canal. Ahí lo dejo. Per tant, caña. Queden 3 minuts per poder pujar, així que darle amor, avui són molts els que esteu renovant subscripció o us esteu estrenant, doncs oigan, estem a un 2% i queden 3 minuts, una llúdica, va, vinga, quedem Beach a tope. Diu, holy, diu, cada dia apoyo más a la grada y menos al club, macho, qué pereza me da, empieza a dar todo lo relacionado. Gracias. Oye, Beach, a mí también me da una pereza ya el español, bastante notable. A Noguera, que le cuesta su pasta, no ni te lo cuento. Pero, oye, Beach, si tú estás, hagamos un pacto. Si tú estás, yo estoy. Si vosaltres esteu, jo estic. Si el Noguera no es cansa de tot això, que es cansarà perquè un dia cada dia té els collons més plens, jo estaré igual. Noguera, ¿hacemos este pacto o qué? Sí, home, i tant. Vinga, va. Ja el tenim. Vamos allá. El pacto es que no se canse. Vinga, va, Gori, per exemple, com l'heu vist? Gori, bueno, entrena, bueno, té una careta així, no? Home, jo crec que Gori està aquí, evidentment, per fer grup, per fer una miqueta també de recuperació, evidentment, però crec que a Gori encara li queda molt. De fet, jo també vaig preguntar per ell a l'agent del club i em va dir que encara li quedava. Crec que la seva lesió va ser el juliol, així que li deuen quedar, pues, tranquil·lament 3 mesos. Jo l'han portat aquí una mica per fer pinya, però jo estava pensant, coño, no sé si és peor, perquè clar, que tu vegis com tothom entrena i juga i tu estiguis amb una cadireta, esto es un poco duro. Sempre s'interpreta que el futbolista ve aquí és per això, per impregnar-se de primer equip, de veure que compten amb ell, que es recuperi bé i que, ostres, si tant de bo es recuperi bé per poder en algun moment tornar al primer equip, evidentment. Molt bé. I després tenim a Rubén Sánchez, perquè ell mateix pujava una noticieta, bueno, un stories al seu Instagram, i se'l veia doncs, amb una màscara i va haver-hi molta gent que deia ai, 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 aviam què passa. No, la màscara va ser una operació al nas que va tenir per un una correcció d'un desviament. Sí, nasal. Sí, no, però el jugador està bé i podria fins i tot tenir minuts. El que passa que jo, tal com estan les coses, no sé si el faran jugar, tot i que, clar, és un amistós, no? Si has d'entrar, millor que sigui en partits com aquests que no pas en competició, no? Home, ja tenim el precedent precisament amb ell, amb Rubén Sánchez, del que va passar per arriscar, no? Vull dir, tornem al mateix que comentàvem abans amb el tema de jugador amb la seva lesió. Aviam, sí, si el jugador està en unes condicions òptimes per agafar minuts, confiança i no s'arrisca en excés, doncs endavant. Avant, fantàstic, seria la millor de les notícies poder veure a Rubén Sánchez pel carril dret, però si pel contrari encara hi ha alguna mena de risc de recaure a la seva lesió, jo no arriscaria i esperaria com a mínim el partit de Copa contra l'equip de La Palma. Sí, exactament. El cert, Paso.
Atlético Paso. Miquel Adra ens pregunta si Rubén té fitxa professional o del filial. Diria que és fitxa del filial. Diria que és fitxa del filial. Aquí l'únic dels joves que té fitxa professional és Joan García. L'altre dia ho vam dir. La majoria, doncs, encara per qüestions també del límit salarial i de les... Perquè, clar, recordeu que l'Espanyol té 4 fitxes disponibles. En fi, Jota Jimero demana quan fan fora Catoira. Doncs de moment no... No, vaja, avui he preguntat, ho has preguntat tu, no?, si estava per aquí, però no... Sí, no, cap a Barcelona i ha de tornar. Sempre està activament als entrenaments i no se l'ha vist. Hem preguntat per ell i ens han dit que havia marxat, però que s'esperava que tornés. Activament també toca pilota? Bueno, activament refereixo que un director esportiu, doncs, parlant amb els futbolistes... Està allà. Està haciendo pilla, està haciendo equipo. Jo, en fi, bueno, no vull dir res més. Què més? I jo tiro l'última ja i li donem pas a la Isaura perquè ens vagi deixant alguns tips. Jo et vull preguntar, perquè vosaltres que esteu allà amb els que manen, a Colaplana Mayor, escolta'm, no s'havia de presentar a aquesta bomba de nova campanya d'abonaments? Mira, Marta, i això vull que ho entengui la gent perquè vull dir una cosa al que et respecta. Cuente. A mi no m'agrada que em prenguin per idiota. I ja no és la primera vegada que em prenen per idiota. Jo vaig ser informat, com altres persones que fem un programa de ràdio de l'Espanyol, vaig ser informat de què passaria i quina seria la campanya d'abonaments. Vaig ser informat pel Real Club Deportiu Espanyol. El dia que vaig quedar allà per ser informat, ja una de les persones d'un dels programes que es fan, a la mateixa hora que el nostre, va treure la notícia i vaig pensar, home, per això ja no me lo digáis, ja se lo dais a él. Tal. No, que esto es un off the record y no se puede explicar a nadie. Bueno, ahir veig que l'altra persona que també fa un programa de l'Espanyol també ho explica. Perquè a mi el pacte que s'havia arribat és que no es podia explicar res perquè era el club. De fet, no sé si els que segueixen, les persones que segueixen el nostre programa, recordaran que a mi em van preguntar, oye, ¿sabes algo de la campanya? Digo, lo sé todo de la campanya. Lo sé todo. Però no lo voy a explicar perquè des del club se m'ha demanat que no s'expliqui, se'ns posen antecedents perquè el club mateix vol ser qui ho expliqui. Llavors, veig que no es respecta res. No es respecta res. Jo tinc una paraula. Sempre que dono la meva paraula la respectaré, perquè al final les persones tenim una paraula i jo em defineixo per la meva paraula. No sóc la persona que més en sap, però tinc paraula. Llavors... No us enganyaré mai. Que m'enganyen a mi, perquè ja estic veient que hi ha alguns que són més llestos que jo, com tu, Rafa Lacalle, que m'enganyen a mi altres, doncs perfecte. Ara sí, ho sentim. M'hem tingut un moment... Que m'enganyen a mi a vegades. Sí. Bueno, vale. Que m'agraden a mi, que alguns m'enganyen a vegades. Sí, clar que m'enganyen. Normal. Normal que m'enganyin. És que, a veure, si t'expliquen una cosa de vegades, o si et diuen no lo expliques i algú lo explica, pues, chico, jo què sé, cada uno allà con su conciencia. I no és la primera vegada que me la foten. Llavors, a partir d'ara, diré, li dic al club ja, no com a la grada, no parlo amb el nom de la grada, parlo amb el nom de Francesc Via. Si algú, la grada, evidentment, quan donin aquesta notícia dels carnets, ho cobrirem perquè és la nostra obligació. És la nostra obligació. Però a mi que no em busquin més. Que no em busquin més. Ja està. Que busquin un altre. A mi que no em busquin més. Ho sento. Perquè a mi que em vinguin amb off the records, que després duran el que duran, no m'interessa. Ja està. No passa res. No m'interessen. Després, evidentment, no és el club l'únic culpable. Perquè aquí hi ha gent... molt a prop meu, perquè per aquí hi havia un que també se li diu una cosa i que no sap ser bon company, però és el que passa. Esto ja no és la primera vez tampoc. D'altra banda, torno a dir, que t'enganyin al món de la informació pot passar, ho dic perquè ja veig a Rafa Lacalle que m'estava dient, no, t'han enganyat con lo de Pedrosa. A veure, a mi no m'ha enganyat solo el club con lo de Pedrosa, a mi des de la part de Pedrosa m'han enganyat també. Ara, ja m'he dit compte, i els primers que vam dir que era mentida i que no renovaríem van ser nosaltres. 3 de novembre, o abans, busqueu la informació. 3 de novembre, bueno.
En fi, canviem de tema perquè m'encenc i no vull sí, encendre'm. Millor. Vinga, què més tenim, Isaura? Doncs, si et sembla, a part de comentar els lesionats que hem fet així un repàs ràpid, també podríem parlar de la porteria, perquè vam veure que sortia la primera part Álvaro Fernández i després Joan García, que no jugava des del 28 de juliol. Recordareu que era el tercer partit de la passada pretemporada. Així que, bueno, sembla ser que la porteria, almenys en aquest primer partit, doncs també va haver-hi una miqueta de ball. No sé com ho vau veure vosaltres, Francesc, Àlex. Què penses? Sobre la porteria, doncs bé, és un tema també molt important. Jo no descarto que pugui arribar un porter, sincerament, tot i que no, de moment no tenim cap nom ni cap informació al respecte, no em sorprendria gens que arribés un porter. L'altre dia és cert que va sortir Álvaro d'inici, després va entrar Joan, qui a més jo estic veient molt fi en els entrenaments, respecte als que vaig poder veure a Marbella i evidentment durant el partit no va tenir gaires exigències, però tot el que va fer ho va fer bé. No ho sé, no, la veritat és que tinc molts dubtes sobre qui podria ocupar la porteria, ja no només en el següent amistós contra el Malines, sinó ja també de cares al pròxim partit, tant a Copa com a en Lliga al Camp Nou. No ho sé, la veritat. Tu quina percepció tens, Francesc? No vull jugar endevinalles, que el senyor entrenador triï el que vulgui. Al cap i a la fi, jo crec que ell s'ha equivocat o ell ho ha gestionat a la seva manera, tal com ho heu entès. Jo ja he tingut possibilitats de parlar amb ell d'aquest tema. No estic molt conforme amb el que va fer. Ell considera que el que millor va fer és canviar a Álvaro en aquell moment, que va fer dos errades importants per posar l'Ecom. Bueno, jo crec que l'Ecom a mi em segueix generant una sensació d'inseguretat sota pals, per bé que és veritat que ho havíem comentat amb el Noguera, que als entrenaments el veig centrat i posat. No sé què vol fer el club respecte d'això. El que sí sé és que volen buscar un porter. Una altra cosa que el trobin, o una altra cosa que el que els hi puguin oferir els hi agradi, i si no, seguirem amb aquests, i després a partir d'aquí que els gestionin com vulguin. Està claríssim que si ve un porter, doncs haurem de treure algun, i tampoc crec que sigui senzill, perquè doncs no es pot tallar una sessió ara mateix d'aquesta manera. Així que veurem com ho arregla el senyor Diego Martínez, que al final qui l'ha liat més no deixa de ser ell, és la seva prerrogativa. Què més? D'altra banda, dos noms propis més, i és que van debutar Roger Martínez i Abde Damar també amb el primer equip. Van tenir poquets minuts, però bé, els van poder veure, i a mi particularment, doncs, bueno, bé, i amb ganes de veure'ls més continuïtat, ja sigui filial o primer equip, però són dos jugadors particularment que crec, sobretot en el cas de Roger, que crec que sí que poden tenir alguna coseta a dir, però bueno, ja sabem com veu Diego Martínez els jugadors del filial. Llavors, doncs, no tinc gaires esperances que sigui aquest any, però sí que particularment en el cas de Roger, reitero, crec que és un jugador que té bastant a dir. Sí, però a veure, ell pensa que els jugadors del filial no els veu preparats per donar-los minuts a la titularitat. És la seva prerrogativa i és el que ell creu. I jo crec que això, Noguera, ho tenim força clar, sí o no? Sí, sí, és el missatge que dona a entendre pels minuts que han completat en partit de Lliga els futbolistes del filial. És cert que se'ls ha portat aquí a molts d'ells, deixant el filial una miqueta desemparat, però bé, és igual, al final el filial va guanyar, que és el més important, i els futbolistes estan aquí per doncs això, també pel fet de tenir efectius, perquè al final la plantilla és tan curta que aquí has de tenir per poder fer uns entrenaments a dos equips, i bé, a mi també hi veus coses, i veus que tenen talent i que hi ha jugadors que igual podrien tenir una miqueta més d'importància, però bé, és un procés més aviat de mires cap al futur que d'un rendiment immediat. Crec que Diego Martínez vol un altre perfil de jugadors ara mateix. Fiabilitat i rendiment immediat, això és el que volen. Sí, una altra cosa que ho aconsegueixi. I crec que els futbolistes del filial, amb alguna excepció, no compleixen amb aquests requisits que busca per aquesta part de la temporada. Anem avançant perquè anem tard de temps, sí, són la una bastant. I mitja, i tenim molta tela per tallar. Però heu tingut un protagonista, abans que tinguem a Vini Sousa en exclusiva per nosaltres, Martin Braithwaite, i t'heu pogut parlar amb ell aquest matí. Sí, senyor, anem a escoltar-lo? Vinga, som-hi. Andiamo. Vinga. Bueno, Martin,
Martín, acabas de llegar de tu experiencia en el Mundial, es la segunda vez que vas al Mundial. Ahora vuelves un poco a estar con el equipo. ¿Cómo has vivido este cambio? Sí, estoy bien. Estábamos trabajando muy bien para hacer en temporada mucho mejor. Creo que tenemos el potencial para hacer cosas mejor. El partido del otro día, jugaste unos minutos, ¿cómo te encontraste? Muy bien, muy bien. Estoy muy contento aquí con mis compañeros. Sí, ahora hay que ganar cada partido. No hay amistoso, hay que ganar los partidos. El hecho de volver a la competición a final de año contra el Barça, precisamente, ¿te motiva de una manera especial? Es un derbi, es importante para el club, para la afición. Entonces, es un partido muy importante para nosotros. Pero al fin de día es un partido que queremos ganar. Es 3 puntos para nosotros. Entonces, sí, es un partido importante. Martín, ¿cómo has visto a tus compañeros? Muy bien, como siempre, están trabajando muy duro y están en confianza. Martín, esta temporada has jugado muchas veces por banda, ¿te sientes cómodo en esta posición? Es como el mestre quiere, donde yo puedo jugar donde quiere. Si yo tengo que jugar como portero, voy a jugar como portero. Estoy aquí para ayudar al equipo, es el más importante. ¿Tienes confianza en que se solucione todo, la situación del equipo y salir de los puestos de abajo? Sí, claro, pero tenemos que ganar los partidos, pero sí, yo tengo confianza. ¿Crees que el equipo necesita refuerzos este mercado de invierno? No estoy pensando en refuerzos. Tenemos un muy buen equipo, en buena plantilla. Ahora hay que ganar los partidos, es el más importante. Si piensas en lo que ha sido estos primeros 14 partidos, ¿qué crees que tendría que mejorar el Español de cara a lo que resta de competición? Hay que ganar. Estamos ahí en cada partido, pero ahora hay que dar un poquito más, un paso más, para ganar los partidos, porque es verdad que hemos empezado demasiados partidos y ahora hay que dar un poquito más para ganarlo. Doncs bé, fins aquí les declaracions de Martin Braithwaite. Bueno, no sé si després vosaltres heu pogut intercanviar més impressions o no, però no sé què us sembla en qualsevol cas. Bueno, a mi m'ha semblat Braithwaite que estava una miqueta, doncs, venia una mica amb les respostes preparades. No ha escoltat ni la meva pregunta, perquè de fet jo l'he preguntat pel Mundial, yeah. L'experiència i tal, i ell m'ha... No, ganar. Bueno, doncs ganar, vinga, ja està. Bueno, mentre ho tingui clar i després... Avanti. Sí, tampoc, a veure, no és que no tingui facilitat de paraules, que insisteixo, venia molt una mica amb el xip del que ens volia dir. No? I de fet a la veritat dic no ha contestat gaire, però bueno, aquí l'important és que al final tenim un efectiu més que esperem que estigui doncs, com els primers partits, on Braithwaite jo crec que va demostrar doncs, ser un jugador de nivell i és el que necessitem. No, alguna gent deia que tenia el cap doncs més en el Mundial que una altra cosa, no sé si és així perquè és difícil estar al cap de les persones, però que és evident és que el rendiment de Braithwaite també ha anat a menys. També diré una cosa, o sigui, jo per mi Braithwaite segueix sent un jugador òptim per jugar amb dos puntes, no per tirar-lo a banda com estem fent, però això també... Si el tires a banda l'has d'explorar, bueno, però l'has d'explotar si el tens a la banda, al final és un jugador que jo crec que pot anar bé a l'espai dels pocs que tens que puguin fer-ho i a les dues primeres jornades es va cansar d'intentar-ho i no rebre pilotes a dalt. De tirar diagonals i no li feien cas. Per tant, vull dir, crec que no s'ha explotat tampoc gaire bé aquesta posició tirant-lo cap a la banda. Què més tenim? Va més. Ho comentàvem abans, el filial, tot i que carregat de juvenils, va poder superar el Formentera a casa, va ser per la mínima. Set amb combo. Correcte. Amb un gol d'Ian Force, precisament un juvenil dels que va tenir minuts l'11 de Lluís Blanco, però bé, és el que comentàvem, 11 jugadors disponibles, 2-3, crec recordar. Sí. Bé, contra un rival directe i escolta'm, no ho passem per ara, el femení ara, via, espérate, ahir va haver-hi 2 victòries i espérate. Les vaig veure les 2 perquè era un dia tonto, no teníem res a fer bien, em vaig via. Fregar per Espanyol Media les 2 el partit del B i el partit també de les noies, el Noguera no, que va fer la siesta, ben fet, perquè el partit va ser un cunyàs important i resolt per 2 gols de l'Adriana amb la complicitat golaços. De la portera sí. Amb la complicitat de la portera eren golaços igualment.
Ara, no m'explico com el femení no va, o sigui, va guanyar el partit perquè va fer una segona part molt complexa, molt complicada i molt dura. Bé la portera, eh? Sí. Diguem-ho, sí. No, la portera del juvenil A, no, és que va tenir, i la veritat una aturada és que va salvar el gol. Moltes. Després del gol de l'Adriana, és que va tenir l'aturada per mantenir una miqueta la calma i que el castell de naipes no caigués, eh? Perquè allò arriba a entrar i ja tornes a tenir un nou Siri muntat. Últimament veníem parlant de les porteres i la veritat és que aquesta setmana doncs, s'ha de dir, ho va fer molt i molt bé Carla Abdon del juvenil A, i la veritat jo el que vaig poder veure del partit, que no va ser tot, bé, diferenciar l'Adriana. Uh-huh. És que al final total. Et marca molt la diferència. Sí. I es nota. Què més? Va, anem cap endavant. Passem a la pregunta del dia, ja? Vinga, anem a la pregunta del dia, gentilesa de Ferran Vacacional. Som-hi. Perfecte, pregunta del dia. Avui hem preguntat una mica sobre l'amistós, com ha quedat la gent al cos. I què? Què ens diuen? Doncs la gent sembla ser que seguimos igual, la majoria ho veuen així, i és que el 55% dels oients doncs, ha votat d'això, que els deix doncs, en la línia del que veníem veient. Només un 2% considera que fos correcte el nivell que es va veure per ser un amistós, un 12% diu no arroja conclusiones i un 31% sigo desconectado. N'hi ha que segueixen pendents del Mundial, hi havia un Portugal-Marroc en aquella hora, doncs alguns el devien estar veient. El 31% és el que més em preocupa. Que seguim sí, igual, significatiu. Noguera, què vas dir? No, la veritat és que, bé, jo l'opció que he votat aquest dematí ha estat la més votada, precisament, que he dit que seguíem igual, que és exactament el que vaig dir quan el partit va acabar l'altre dia. Doncs sí, tindrem temps de parlar-ho ara d'aquí una estoneta a la tertúlia, però bé, al final es veuen les mateixes carències d'abans de l'aturada. Al final no han arribat fitxatges, és cert que han tingut un període de descans i s'han reincorporat i fan sessions dobles i deuen haver treballat molt, però al final quan t'enfrontes en aquest cas a un rival com el Torino, que és un rival de nivell i a la primera part competeix amb els seus millors jugadors, tot i no tenir els internacionals. Amb els millors que té. Amb els millors que tenia aquí, doncs es veu que l'Espanyol encara li falta, li fan falta reforços, li fan falta i se li veuen les costures i les carències. Tot i així, evidentment, el que és una realitat és que l'Espanyol de Diego Martínez sempre competeix, sempre és intens, sempre arriba viu al final del partit, encara que sigui per lluitar per un empat, però bé, la vida sigui igual. Final, la vida sigui igual i evidentment, el de sempre... Sí, esforç no regategen, però falta. O sigui, amb això no n'hi ha prou. Si tu no ets capaç, doncs, d'alguna manera, de posar alguna resistència més, només que la feina de Joselu i el treball del mig del camp sense talent, perquè la veritat és que si no està Tardé no hi ha talent, doncs, i després en defensa, doncs bé, al final l'equip recula de vegades i l'altre dia doncs, te la claven des de la frontal perquè els defenses doncs, aculen tant i després al mig del camp tampoc s'intercepta el jugador, amb la qual cosa doncs, des de fora de l'àrea et fan aquell gol. Van haver-hi 50 minuts que va durar el duel, la resta després amb el carrusel de canvis que va fer el Torino, per mi, tot i que l'Espanyol va voler empatar, per mi no té cap importància perquè eren xavals molt joves, la majoria de la pedrera del Torino, i jo per mi el que és més mesurable, de les poques coses que hi ha mesurables, són els 50 i pico minuts primer del partit. La resta, bueno, no va donar bones sensacions, tampoc que em sembla que hi hagi per treure tantes conclusions, però al final només cal escoltar l'entrenador. Si acaba l'entrenador dient, bueno, tienen que venir efectivos, esto d'alguna manera ja lo determina todo, no? I que ho va dir als mitjans del club, vull dir que no Clar. Ho va dir als mitjans que el... No, i en aquest cas no el van tenir sí, que apretar ni exacte, preguntar. Exacte, és que ho va dir ell mateix. Correcto. Ho reclama perquè... tant i en tants àmbits ja, o sigui, és que és flagrant, considero jo, que el propi entrenador hagi de sortir als mitjans del club reclamant en fitxatge. O sigui, és no, sí, una mostra sí, escolta, total. Ja, però a mi això em sembla molt bé. Són els mismos jugadores, el mismo entrenador, però escolta'm, llavors no fem la pantomima, no vayamos a hacer stage y hacer estas cosas. Si ja diuen que són una pinya, no anem a perdre el temps i anar a fer una pinya. Ens quedem a la Dani Jarque, no despoblem el filial, poden bueno, jugar amb el filial... Mira, Via, tenim els, mateix, dient, tenim els mateixos tranquil·la, vicis. Tranquil·la. No, és que estic molt emprenyada, ja ho sé. Però que no, sí, no, penso igual que tu, però estoy muy cabreada, Via. Després diran que rajamos i todo. Però saps què passa? És que m'ho he apuntat aquí perquè no me'n volia
oblidar. Agafant sensacions i confiança. A quin dia? A 12 de desembre. De veritat, que se'n vagin a prendre el pèl a una altra gent. Mira, de veritat, de veritat. Tranquil·litat, no, Marta, però, no, però el missatge el comparteixo. Com hem d'estar tranquils? Formalment estàs un poco estàs monistroleando un poco, però... Però tens raó, Marta, perquè també no ets l'única que no es pregunta, puc, és que no, puc. No és l'única que es pregunta per què hem vingut aquí, tot i que a mi m'encanta haver vingut, perquè ens ho hem passat bé, i a més perquè igual em compro una casa aquí a Roldán. No veus, tu que tens quartos. No tinc un duro, però és que aquí és molt barat. No, és que el que estic pensant és que quan em quedaré sense feina se'm anirà tota la merda, l'espanyol desapareixerà, coño, aquí valen les cases barates, me vengo a Murcia a vivir. Això és per una banda. Però ara se fora de conyes, o no tan conyes. Però deixa'm dir-te, Marta, que és veritat, que no s'explica molt a què hem vingut aquí, a què hem vingut, si no tenim res més a afegir al que ja teníem. D'acord? Aquí està. És que si haguessis fet una gira almenys per treure pasta, t'ho puc arribar a entendre, però anar-te'n a Múrcia, amb tots els respectes cap als murcianos, però hòstia, no sé, per això ja estarà Dani Hark, és que jo també ho veig bastant així, la veritat. I si vols que facin pinya, doncs els concentres més hores al llarg del dia, qualsevol cosa. I han vist que unidets estan, no sé, jo tampoc ho acabo d'entendre molt, la veritat. Bé, fem una cosa, anem a Ferran Vacacional, perquè se'ns està marxant el programa i aquí tindrem un lío. No. La gent de la tertúlia em mataran, perquè estan ja fent aquí una tertúlia prèvia. Bueno, menys mal que els hi deixarem preguntar a Vinícius i tot el lío. Sí, perquè si no... Anem a parlar de Ferran Vacacional perquè doncs, ja em vas explicar tu l'altre dia, Marta, que hi ha noves adquisicions, sí, però és que igualment estic segur que tots vosaltres podeu descobrir zones noves d'Espanya o podeu descobrir lo xulo que és el Montseny si aneu a passar uns dies a qualsevol de les cases de Ferran Vacacional. Per què? Perquè tenen el segell de garantia de Ferran i això vol dir qualitat, perquè el pobre Ferran, el profi Ferran, aquest negoci tots els porta personalment, però és que aquest negoci el porta, vamos, com la nieta dels ulls, perquè va molt bé, i va molt bé perquè ell doncs tria les cases, tria el millor moment, tria la millor opció i sempre d'alguna manera doncs ens ofereix qualitat. I tu, per exemple, que necessites doncs anar amb la teva família, amb els teus amics, amb els grups d'amics, amb, per exemple, la teva empresa, amb qualsevol, necessites doncs uns dies i buscar un lloc que pugui funcionar i que sigui maco, posa't a les mans de Ferran, no busquis coses estranyes. No busquis coses estranyes. No busquis, ai, mira, me busco un Airbnb i tal, que luego te lo encuentras todo un desastre. Al contrari, ves al segell de qualitat de Ferran Vacacional, que funciona sempre. Ferran Vacacional, jo sabeu, a la seva web, ferranvacacional.com. I un cop hem dit això, què sembla si anem a veure que es clica el Marc Palau, que he vist que té l'opinió del dia avui, no? Sí, perquè ahir pues el vaig veure molt encès a les xarxes opinant del cas Pedro. Se li ha dit, escolta, Marc, ens fas una opi? Sí que escoltem-lo i anem ja directament a Publi i que entri a la tertúlia. Som-hi. Hola, pericos, què tal? Toca parlar d'actualitat i com a tal, a mi el que més em preocupa actualment com a perico és les constants demandes de Diego Martínez en fitxatges. Poder la meitat de les rodes de premsa que ha ofert el tècnic perico han sigut demanant fitxatges, noves incorporacions, deixant clar que la plantilla no és completa i crec que és preocupant i a la vegada crec que des de l'àrea esportiva haurien de treballar en aquesta línia. Crec que l'equip és molt curt, li falten fitxatges, espero i desitjo que aquest hivern vingui acompanyat de noves cares a l'Espanyol, crec que la plantilla les necessita amb urgència. A nivell de... parlant de l'últim amistós contra el Torino, amb què l'equip perd 0-1, poques conclusions, moltes baixes, bastanta inactivitat dels jugadors degut a aquest parón pel Mundial. M'agrada tornar a veure Álvaro Fernández en porteria. Crec que si no arriba ningú porter, degut a que juraria que no hi ha clàusules liberatòries per cap de les dues sessions, ni per Lecom ni per Álvaro, per tant, algú em diu que seguirem amb aquests dos porters, bueno, i comptant Joan García, seguirem amb aquesta porteria el que resta temporada, crec que és moment per apostar per Álvaro, per apostar sèriament, és a dir, per apostar, tot i que fallin el primer partit, s'ha seguit donant confiança, com li va donar Diego Martínez confiança a Lecom, tot i fallar quan, en els últims partits abans del Mundial. Per tant, i resumint, han d'arribar cares noves a l'Espanyol, necessitem noves incorporacions, l'equip és curt, no hi ha recursos, no hi ha jugadors de banda, ens falta fortalesa defensiva. Apostaria per Álvaro Fernández i després amb la, en relació a la,
a la problemàtica de Dani Pedrosa, de Pedrosa. Soc dels que crec que s'ha de ser agraït en aquesta vida. A Pedrosa se li va donar l'oportunitat de debutar a l'elit del futbol espanyol gràcies a l'Espanyol. La seva imatge ha anat de més a menys, és a dir, els últims partits, les últimes temporades, la nota mitja és la d'aprovat justet i alguns suspensos, per tant, en aquesta vida s'ha de ser agraït. Parem ja de fer renovacions milionàries que després igual no donen el rendiment desitjat, per tant, porta. Així, herois, això és tot. I ja sabeu, com sempre, visca l'Espanyol. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del Mau, 646-760-013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del Mau, 646-760-013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305, número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau. 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran. Más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCD Stadium. Informa't a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900-533-712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com/tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala Espanyol. www.lagradaonline.com/tienda, perquè la grada ens agrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Doncs ja tornem a ser aquí i ho fem amb moltíssimes ganes de xerrar, perquè això sempre, abans de començar una tertúlia, sempre hi ha una tertúlia prèvia. Ells ja venien de fora, però hem seguit aquí analitzant una miqueta l'actualitat i em consta que venen amb moltes ganes de xerrar i dir la seva. Avui tenim una estrena aquí amb nosaltres, ve per primera vegada a la grada. Benvingut, Jan Carrillo, què tal? Moltes gràcies per tenir-me aquí amb vosaltres. Molt content de venir a parlar d'Espanyol.
No, no, perfecte. Nosaltres ja saps que ens agrada fer pedrera. Nosaltres sí que ens agrada fer pedrera i anar incorporant gent nova, jove, vàlida. Així que estem encantadíssims de que estiguis gràcies. Amb nosaltres, Jan. Jo també. Víctor Maimó. Què passa, família? Presente aquí el dia d'este primer amistoso. Aquí estem, i el vaig donar, eh? Vaig venir aquí el dia del Torino, com alguns hauran pogut veure, si van seguir el partit des de la grada, i vaya tela. Òscar, perdona. Digue'm. Que Vini Sousa està preparat? Ah. Hola, em diuen, connecta, estem allà, ja ho tenim tot. Me callo. Ens quedem a mitges? Que estamos aquí ya preparados, ¿eh? ¡Hombre! ¿Qué te pinchas? Mira, atención, Vini Sousa, ¿eh? El mismo, himself. ¿Qué tal, Vini? Hombre, aquí a tope, ¿eh? Hola, buenas. ¿Qué tal? Muy bien, muchas gracias. Oye, Vini, a ver, un momento. Lo más importante de todo, a ver. ¿Cómo estás después de lo de la canallinha? ¿Lo viste o qué? ¿Estás afectado o no? No, claro que todos nosotros de Brasil que teníamos una expectativa muy grande, pero es fútbol. Mundial y sabemos que nem sempre as melhores seleções vão ganhar, então tem que estar preparado para tudo. E felicitações a Croácia. Sim, sí, mas estás aí dizendo, hostia, croatas, que claro, eu tampouco me lo esperava, Eu veía a Brasil, la veía campeona também, Claro, eu tampouco, ser sincero, mas é isso, mundial, a beleza do futebol é isso. Perfecto. Oye, depois volvemos ao tema brasileño, porque quero saber um poquito coisas de como lo vives um pouco tu internamente. Y cómo vives también un poco el hecho de tu selección, del fútbol, del carácter brasileño. Pero ahora vamos a hablar de algo nuestro, del español. El otro día volvimos a jugar, evidentemente no tenemos todavía todos los jugadores disponibles, pero todavía parece que nos falta mucho, ¿o no? ¿O es una impresión nuestra? No, yo creo que nos falta, pero estamos nos empeñando, trabajando muy fuerte para que los resultados vengan a ser positivos. Como trabajamos mucho individuales, ¿sabes? Entonces yo creo que podemos mostrar mucho más como lo próximo partido que ya es como mi ex club de Bélgica y ya tenemos que estar pensando en KV Mechelen para hacer una buena partida, mirar los errores y poder trabajar encima de esto que podemos salir mucho mejor este mes en la liga. ¿Tú los conoces? ¿Te has enfrentado a ellos el año pasado? No, yo jugaba con jugaba. Ah, bueno, claro, jugaba con ellos, soy idiota. Perdona, estaba. No, pero recordad, me conoce bien. Tienes razón, soy imbécil, me lo puedes decir perfectamente. Es cierto, lo que pasa es que tú tuviste 2 años en Bélgica, el primero en segunda división, en primera estuviste con ellos, vale. Perdón, me he hecho una cagada grande, pero no pasa nada, para marca de la casa. ¿Y qué puedes decirnos de este equipo? Vale, cambió todo el staff, muchos jugadores, como 6-7, pero ahí es un partido duro. Porque são jogadores de muito contato e que gostam de ter o balão. Então, se nós outros temos que pôr nosso ritmo, como se marcar bem, sabe, as marcas, tudo, porque são jogadores muito inteligentes que vão buscar nossos erros. Então, se cada vez menos diminuímos isso para ser um bom partido. Vão a servir para saber como está o espanhol? Ou seja, vai ser um bom termômetro este equipo para saber como estamos? Sim, sí, eu creio que sim, sí, que será um partido duro, como todos que vêm a jogar contra nós. Então, estamos nos preparando muito, de verdade. Estou muito sincero aqui, estamos trabalhando muito e creio que amanhã e miércoles, ¿no?, que vamos ser um bom partido. Oye, Ini, escuchamos que hablas un español casi perfecto, A mí me gustaría preguntarte sobre tu adaptación a Barcelona. ¿Qué te ha parecido la ciudad? ¿Qué te parece el club, el español, en comparación a lo que era, pues, por ejemplo, el fútbol en Bélgica? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te has sentido estos primeros meses aquí en España? Vale, me siento como en Brasil, me siento en mi casa, me siento muy querido. Estoy aprendiendo español todavía, claro, estoy haciendo clases em casa, como todos os dias, e estou, eu creio que espanhol equipo como do clube é muito bonito, tem tudo para chegar muito longe, a cidade é muito bonita, então parece que estou em minha casa, estou muito bem, muito feliz e quero dar a meu máximo a todo o partido para que espanhol possa disfrutar e eu também. E sei que todavía é temprano, pero te ves en muchos años aqui? Te gustaría, por exemplo, si tuvieses la oportunidad, continuar en el espanhol después de esta etapa en la que sabemos que estás cedido? Sendo muito sincero, sim, sí, por mim, eu me quedo aqui, pero isso já não é minha parte, sabe? Pero
si es mi opinión por mí, sí, yo me quedo muchos años aquí. Es que te gustaría que el Español te comprase. Hombre, coño, aprieta. Para que te quedes, no, no, aprieta, Vini. Para que te quedes, te hemos de comprar. O sea, gratis no te vas a quedar. Al Manchester no le engaña a nadie. No, yo no puedo, no, yo no, la verdad yo no sé, ¿no?, lo que va a pasar, pero la verdad que estoy muy feliz. Yo creo que puedo hacer mucho más para el Español y estoy trabajando mucho para esto porque tenemos una bonita afición, un bonito estadio, una bonita ciudad y pero y, como puedo decir, yo quiero mostrar cada día más o cuánto soy feliz aquí en España. Allí llueve, en Manchester llueve todos los días, ¿eh? Todos los días. ¿Qué coño? Y no, yo de ti, tú mismo, tú sabrás. Nois, allà a la tertúlia, tenim Marta, moltes tu també, preguntes. Si voleu comentar coses, vinga. Obvio. Vini, yo quería preguntarte, en primer lugar, ¿cómo te estás viendo tú? No cómo te sientes, sino a nivel futbolístico. ¿Cómo te ves tú? Si crees que has evolucionado desde que has llegado hasta ahora. Si quieres, oye, ponte una nota y yo estaré encantada de que me digas, oye, Marta, pues yo creo que merezco esta nota. No sé, dime un poco cómo te estás viendo tú en este arranque. La verdad, yo creo que puedo mucho más, como todos aquí, podemos mostrar mucho más. Y yo soy un jugador que tengo autocrítica y estoy siempre mirando vídeos, haciendo de todo para poder mejorar, disminuir mis errores. Me costó mucho la marca en córner y yo lo sé y comprendo todos. Y hoy yo estoy trabajando junto con staff, con los jugadores, con Lele, Sergio, que viene me ayudando mucho. Y yo creo que puede hacer mucho más por equipo. Uh-huh. ¿El míster qué te pide, Vini? ¿Hay alguna consigna, algo lo que estéis haciendo especial hincapié? Ahora nos decías que el tema de las marcas y demás. No sé, además, ¿qué te pide el míster? Si acabar de dar ese plus a lo mejor en el juego aéreo, ¿en qué facetas crees que puedes dar ese paso más? No solo a mí, pero a todos que podamos llegar a nuestra mejor versión. Yo creo que, uh-huh, que yo puedo dar mucho más al equipo, por eso que estoy hablando, que estamos trabajando muy duro, los treinos están muy intensos y ni siempre mostramos en partido, pero trabajamos mucho para que podamos mostrar mucho más, ¿sabe? Entonces, como yo personalmente estoy toda mi vida en cada entrenamiento, con la comida, con psicólogo, con todo para mejorar y también aprendiendo español para comprender mejor las palabras, entonces... Estoy dando mi máximo aquí para poder ayudar mucho a Espanyol. Uh-huh. ¿Y algú que tenga una pregunta para el Vini? Isaura. Hola, Vini. Yo te quería preguntar un poquito más en cuanto al aspecto táctico. ¿Cómo te sientes mejor? Porque a principio de temporada vimos que formabas como un triángulo en medio del campo con Edu, Dardé y tú. Luego vimos que también había sitio para Katie y no jugaba tanto Edu. No sé tú cómo prefieres o cómo te sientes mejor sobre el verde. Hola, buenas. La verdad... Lo que Mister me pide, lo que vamos jugar, yo no me importo mucho, yo solo quiero estar ahí y ayudar a todos. Claro que con jugadores belísimos así, al mi lado, queda mucho más fácil. Entonces, para mí, no cambia eso, yo solo quiero jugar, dar mi máximo y ayudar a Espanyol. Jan. Buenas, Vini. Yo quería preguntarte, dentro de este stage que estás haciendo ahora ahí en Murcia, ¿cómo... ¿Qué os transmite el entrenador, qué os transmite Diego para darle la vuelta a la situación en la que estamos, que no es de emergencia máxima, pero sí que es verdad que tiene un poco a la gente preocupada? La verdad es que tenemos que disminuir errores todos nosotros. Y yo me pongo a la cara y digo que tengo que mejorar muchas cosas, estoy trabajando para esto y que no se repita otra vez, ¿sabes? Entonces tenemos que mejorar mucho en relación a disminuir errores, duelos. Entonces tenemos que mostrar que estamos frustrados, que estamos, sabe, que queremos mucho más para el Español, porque el Español tiene que estar mucho más do que eso. Uh-huh. Juan. Ah, buenas, Vini. Oye, tú eres jugador cedido del City y el club de Manchester es un club que sigue muy de cerca a los jugadores cedidos. ¿Esto te presiona o...? ¿O te olvidas, cuando estás en el campo, te olvidas de que hay un equipo de ojeadores del City viendo el partido? Hola, buenas. No, porque ellos me ayudan porque ellos vienen hasta mí y me muestran mis roles. Entonces, uno más que viene me ayudando con el Español y el Manchester, los dos me ayudan mucho.
a me posicionar melhor, a posicionamento do meu corpo, e nas marcas que abri outras vezes. Então, se eu não me sinto pressionado, é como um mais para me ajudar, e quanto mais gente para me ajudar, melhor. Víctor. Hola, Vini. A mí me gustaría preguntarte cómo estáis vosotros a nivel de vestuario y cómo lo ves tú de ánimo, en el sentido de que al final los partidos están compitiendo, estáis trabajando mucho, pero a nivel de puntos, pues hemos sacado 12 puntos de 42 y no acaban de salir las cosas. ¿Cómo estáis y cómo afrontáis esta segunda etapa de la temporada donde no jugamos tanto? De verdad, yo nunca estuve en un grupo que esteja tan unido como nosotros estamos ahora. Y desde que llegué, me sentí muy querido por todos y cada un jugador que fue llegando, Romulazo, Dani, todos que fueron llegando nuevos, se comportan al club muy bien. En vez de nuestro vestuario es muy bonito, ¿sabes? Somos como una familia de verdad. Hablamos muy bien, muchos sinceros, entonces... Yo creo que eso va a ayudar, que las cosas van a cambiar y vamos a conseguir siempre los puntos. Muy bien, ahora que es la primera vez que estoy cerca tuyo, Vini, estoy viendo los tatus que llevas, que me estoy flipando un poco, porque... Se la aquí, hostia, ¿eh? Aquí iba Tom y Jerry, ¿vale? Ojo que lleva todos los dibujos animados de... Aquí, Bob Esponja, Bart Simpson, Pikachu... ¿Aquí quién hay? Este no lo conozco yo. Es un perro loco, ¿no? Bugs Bunny, ¿eh? Aquí sale Homer. Espérate, que aquí... Ojo, que está Benji Price, sí, y Oliver Atom. Esto es muy grande, ¿eh? Este tengo que terminar. No tengo tiempo porque estamos entrenando tanto que no tengo tiempo para... ¡Hombre, y Goku! ¡Y Goku! Oye, falta el gallo Claudio. No, este... Bueno, es un gallo. Hay un gallo aquí. Que este gallo no lo conozco, yo, este gallo. Este es una película que yo, cuando era muy niño, con mi hermana miraba mucho. Yo no sé el nombre en español, yo lo sé solo en portugués, pero yo miraba mucho con mi hermana. Pero que he dicho, ahora no tengo mucho tiempo para tatuaje, entonces dejo para las vacaciones. Perfecto. Oye, explícanos un poco cosas tuyas, cosas que de alguna manera no sepamos. ¿Cómo es, Vini? ¿Cómo eres? La verdad es que hoy yo me quedo mucho con mi hijo. Ahora me fui a Brasil de vacaciones, me quedé ahí 12 días con mi familia. Claro, mis amigos, que no son muchos, pero son los que están a mi lado, son como mi familia. Entonces, yo soy una persona que disfruto, pero sé los momentos que tengo que estar siempre con mi familia. Yo gusto de mirar muchas películas, tengo mi novia, entonces yo soy muy tranquilo, ¿sabes? Me gusta ir a restaurantes cuando puedo, claro que no es siempre, pero por mí yo me quedo siempre con mi familia, mi hijo a mi lado, que es la cosa más bonita de mi vida. O sea, que eres un brasileño tranquilo. Sí. ¿Sí? No me lo creo. Es atípico, ¿eh? Es igual, no sigas por si acaso. Oye, y volviendo un poco al tema de la selección, ¿tú te ves, sueñas con eso? Eso es la hostia para un brasileño. Sí, de verdad, yo creo que este jugador es español, puede me ayudar mucho a llegar a mi sueño, que es debutar por la selección. Muy bien. ¿Y qué jugador te fijas? ¿Casemiro, un poco, por ejemplo? Sí, 100% Casemiro. Es que lo sabía, te veía. Te veía. Y, de alguna manera, ¿te marcas como objetivo a corto plazo poder llegar ahí? Fijar, ¿crees que el español te puede ayudar a llegar ahí? Mucho, mucho. De verdad, yo soy muy sincero. Yo creo que pudiendo... Que cada jugador aqui, um ajudando o outro, podemos ligar muito erro junto a espanhol. Ponemos espanhol sempre em frente, porque queremos ajudar a equipe. Então, eu de verdade creio que posso ligar a seleção. Há uma coisa curiosa, e é que, tendo o City um pacto de filiação com o Girona, muita gente poderia ter pensado que tu poderias haber ido ao Girona. E, em cambio, viniste ao espanhol. A mim me han dicho porque os cogiste personalmente tú. ¿Qué viste, por ejemplo, en el español que piensas que te puede funcionar mejor que en el Girona? La verdad que yo tuve muchas propuestas, la verdad que tuve propuestas de todo el mundo. Y la verdad que yo no sé qué me pasó, que cuando yo vi la foto... ¡Te engañamos! No, te seré muy sincero, que cuando yo vi la foto de español y que... Claro, tenía otros equipos de la liga, pero no sé de verdad qué me pasó. Yo miré la foto de español y le amé a mi padre porque yo estaba en Manchester solo. Y le amé a mi padre y vale, yo elijo español, no quiero escuchar otro equipo. Y mi padre ha dicho, pero calma, tenemos tiempo, podemos escuchar. Yo digo, no, ya yo quiero ir a Barcelona, a España mañana.
y busqué un avión que ya me quiero y fuese muy rápido y estoy aquí muy feliz. Amor a primera vista, me encanta. Nois, més cosetes que li voleu preguntar, si no, tú, Noguera, que estás callat fa zona. No, antes hacía referencia a un tema como, por ejemplo, la alimentación. Un futbolista como tú, joven, ¿tiene especial atención en esto, por ejemplo? Sí, hoy sí, antes no, muy sincero, pero de verdad me cuido mucho. Tengo mi familia a mi lado, mi madre que siempre me ayuda con eso, entonces estoy comiendo mucho mejor estos últimos 6 meses. Tengo un Nutri aquí que me ayuda mucho, estoy bajando peso, ganando más masa muscular, porque yo soy un jugador de mucho contacto, cuanto más fuerza, cuanto más sabe, me alimenta mejor, va a ser mejor para el equipo y para mí. Hay una cosa y es que este final de temporada, todos creemos que el Español tiene que luchar mucho para poder salvarse. Cuando un jugador llega cedido, como es tu caso, muchas veces se dice que, claro, el compromiso de principio de temporada no es el mismo que el final de temporada, porque tú tienes que pensar en tu carrera, y esto es normal. Tú no perteneces al Español, pero en cualquier caso, vas a vivirlo tan intensamente como si fueras un jugador de aquí, teniendo en cuenta que se necesita un compromiso muy grande para poder salvar al equipo. Seguro, porque mi padre me enseñó una cosa, que debemos ser muy gratos por las personas que nos ayudan, y el Español me ayuda mucho, y voy a dar mi vida a cada partido, a cada entreno, voy a dar mi máximo para ayudar al Español siempre. Muy bien. Nois, ara un altre cop us ho passo a vosaltres, si teniu alguna cosa a dir. Sí, jo tengo una pregunta a Vini y... A ver, es complicado, pero a lo mejor te puedes mojar un poco. Nosotros estamos preocupados, esta es la realidad. Vosotros decís que sois una piña, por lo que nos decís, entrenáis genial, entrenamientos de Champions, la lástima es que eso, pese a que estáis dando la cara, eso es cierto, pero no está dando sus resultados. Yo te pregunto, ¿tú crees que con lo que tenéis ahora, los que sois en el equipo, con esto se saca adelante, o realmente tal y como reclama el míster, aquí han de venir fichajes y hay que dar un paso más? Vale, por mí, quien está aquí, yo estoy muy seguro que podemos darle un paso adelante de verdad. Estoy muy seguro que todos están evolucionando muy bien, que entrenamientos están muy buenos, que podemos mostrar en los partidos, que este próximo partido tenemos que mostrar más, estoy de acuerdo. Y yo creo que este próximo partido será mejor do que fue lo último. Yo creo que podemos mostrar mucho más y mostrar lo que trabajamos en entreno, que hablamos mucho de entreno, y podemos mostrar eso en partido, porque tenemos sí que tener el control, poner nuestro ritmo. Entonces, eso es lo que estamos trabajando para el próximo partido. Vale. Y una otra pregunta. Vale, perdón. Sí, no. Volia comentar coses que comenten també els nostres oients. Per exemple, Ernesto Cacho diu: Vini ha sido el mejor en muchos partidos y las estadísticas de la Liga no mienten. Es verdad que eres uno de los mejores recuperadores, el mejor recuperador de la Liga. Supongo que te hace ilusión un poco ver tu nombre cuando salen estos highlights, este tipo de reconocimientos como recuperador, ¿no? Por mí eso no es tan importante, porque si yo pudiese cambiar eso por los puntos, yo claro, así, claro. De verdad. Entonces, claro que eso no es solo un trabajo mío, es de todos que están a mi lado y que están me ayudando mucho, y como he dicho, siempre voy a intentar dar mi máximo por el Español. Oye, ¿no tienes ningún apodo, ningún nombre? Porque yo te intenté poner, que no ha triunfado mucho, que era la Rumba Vini. ¿Sabes lo que es la Rumba? No. Como, ¿sabes el robot este que limpia todo? Ah, sí. Claro, la Rumba. ¿Te gusta o no? Queda bien. No, es que Rumba, sería como la Samba, ¿sabes? Bueno, Rumba porque tiene dos O's. Rumba, vale, venga, Rumba. ¿Eh? ¿Te mola o qué? Es el juego también con Rumba brasileño. Sí, Rumba, ¿no? Sí. Claro, Rumba Samba, Rumba Samba Mambo, y después Vini que lo barre todo ahí. ¿Te gusta o no? Sí, ¿Y sigo intentando ver si cuadra o no? Vale, venga, bendición. Sigue. Perfecto, ya está, muy bien. Ya hay todo. Hablabas de contacto, Vini, antes. Sabes que viene un derbi. No sé si te has informado o hay alguien ahí pues que está ayudando a canalizar todo esto. Pero, bueno, yo quería preguntarte eso. Si sabes no cómo hay que afrontar un derbi, porque al final eres un profesional y sabes cómo hay que saltar al campo, pero ¿ya te han contado cómo va esto de los derbis por aquí? Sí, porque antes de venir yo miré muchos vídeos en YouTube
y que tiene muchos vídeos de otras personas haciendo en la afición, que es muy bonito, un partido muy bonito de jugar. Pero que ha dicho, tenemos que pensar en miércoles y después pensar en la Copa para después llegar al Barcelona. Entonces, el partido de miércoles es lo más importante hoy. Claro, eso te lo has aprendido bien. Me gusta, Vini. Oye, Vini, una pregunta. ¿Te gusta Barcelona? ¿Te gusta el español? ¿Te gusta la comida de aquí? ¿Has pensado en nacionalizarte? Como Donato. Muy buena. Como Donato o como Sena. Exacto. Donato jugó en la selección española. Sena jugó en la selección española también. No quiero decirte nada. Busquets está para jubilarse. Yo te lo dejo ahí te la tiro. No, está muy buena. Este yo no esperaba. No lo había pensado, ¿eh? Muy bien, Juan, ¿eh? Tendré que darle unas vueltas, ¿eh? Aún. De verdad, yo nunca pensé en nacionalizar. Es una buena salida, ¿eh? No hay respuesta. Esta fue muy buena, yo nunca pensé, de verdad. Si la canariña no tal, la rojiña, pues a lo mejor puede ser. Son españoles muy bonitas. Pero la verdad, yo nunca pensé eso. Bueno, vale, ya. Bueno. Hay que darle ideas a este chaval. Bueno, nois, hem de deixar una miqueta l'entrevista. Agradecer-te... Bueno, por cierto, ya ves que vamos cambiando el catalán al castellano. ¿El catalán estás pillando algo o no? Estoy aprendiendo un poco porque tiene muchas palabras que son como en portugués, entonces sí. Yo voy juntando el algo y voy a aprender un poco. Perfecto. Pues muchísimas gracias, moltes gràcies, como se dice en catalán, por estar hoy con nosotros, Vini, a seguir estando encima de todo de las estadísticas de renovación, mira, yo te quería hacer firmar, me estoy refiriendo de recuperación, yo ya es que lo quería renovar, ya lo estáis viendo, mi subconsciente me traiciona. Que te firme algo en un papel, algo. Ahora le haré firmar. El contrato para el español y para la roja, va todo junto. Pero, y evidentemente mucho ánimo, mucho compromiso para lo que queda, porque sabemos que lo que viene es muy complicado y necesitamos tipos que quieran dejarlo todo por la camiseta para el español para hacer esos puntos que tanto falta nos hacen. ¿De acuerdo? Perfecto, muchas gracias a todos por la pregunta, por escuchar y que vamos siempre juntos ahí. Y vamos... No. Molt bé. Us tornem la connexió per donar-li temps a en Vini que pugui marxar. Perfecte. Vale? Fins ara. Pues gràcies, Vini. Doncs fins aquí aquesta entrevista participativa de tothom en Vini, no ho sé. Sensacions, experiència, què us ha parecit? M'ha sorprès. Sembla un noi molt amb els peus a terra, no? Si m'ha sorprès futbolísticament en aquestes primeres jornades, almenys té la idea molt interioritzada que hem d'anar pas a pas, partit a partit. I també el fet que comentava, no? que es va estar informant veient vídeos a YouTube de l'Espanyol, del derbi, que s'ha intentat impregnar de la cultura perica i això doncs, és algo important per fer quan vens a un club com l'Espanyol. No? Mm-hmm. Mm. Bueno, jo no m'amagaré i tots sabeu que... Venga, que salga Maimó. Tots sabeu que jo he sigut molt crític amb Vini perquè bueno, hi ha molts aspectes del seu joc que m'agradaria que millorés i que fos d'una altra manera. Però també s'ha de dir tot. L'entrevista m'ha agradat. O sigui, com a persona i l'actitud que té, tal. Estic segur que si jo fos jugador de l'Espanyol i estigués al vestuari, em portaria bé amb ell, em cauria bé. O sigui, m'ha sorprès perquè al final un té l'estereotip de brasiler, festa, menys compromís, bé aquí s'ha dit i tal. M'ha agradat molt, m'ha agradat conèixer-lo i crec que és un tio que segur que fa pinya i fa vestuari. I escolta, a nivell de recuperacions, molt bé, però bueno, hi ha aspectes del seu joc que segur que està treballant amb Diego i esperem tots que millori pel bé de tots. Uh-huh. I a part és un tema que ell mateix ha comentat, no? Les jugades a pilota parada, que és un tema que ha tret ell. Les marques. És el que més s'ha criticat, que hi ha hagut 2 o 3 gols que han vingut a una mala marca seva. Sí. I ell mateix ha... Segur que alguna bronca li ha caigut, Sí, té pinta que... Home, segur, i més un jugador, és el que li dèiem, amb aquesta envergadura i amb aquesta capacitat en el joc aeri, doncs, per exemple, van ser 2 errors que no va saltar. Sí. Vull dir que com a mínim ve, en aquest cas, molt sincer... Exactament. Sí, jo l'he trobat bastant sincer i bastant autocrític amb si mateix, perquè també moltes vegades ha dit que ell és conscient que pot millorar molt. M'ha sorprès molt el castellà que té, per cert, perquè l'última entrevista que li vaig veure de Vini no parlava gens així. Jo quan he vist que parlava amb ell dic, buf, veuràs per pillar-ho, però no, molt bé. I també és un fet a destacar perquè al final, quan tu amb l'idioma ja et comences a sentir bé dintre el vestuari, doncs suposo que és un plus molt gran. En aquest sentit, doncs, Aviam queda per en Vini, però cert és que jo coincideixo amb el Maimó. També hi ha coses del seu joc que no m'agraden. No té sortida de pilota, per exemple. Recupera molt, però després li falta una mica sortida. També a vegades deixa una miqueta la seva parcel·la, se'n va una miqueta. Per això li preguntava tirant-lo de Katie, però bueno, no s'ha mullat gaire.
però veurem, veurem què més té per donar a Vini, però és un dels jugadors que jo crec que pot encara donar bastant. Uh-huh. Y a ver, el hombre trending topic, el nacionalizador. Juan, no, Juan Praderrats, porque como diuen aquesta nova generació, padreas mucho. De hecho, gran Juan Tarrats, cátedra de Juan Tarrats, don Juan Tarrats Parera, masterclass. No, aquí te tienen aquí. Y nosotros también, las pero bueno. Y los años. ¿Qué me dices, Juan? Pues la demostración, esta entrevista demuestra que el club no puede tener cerrado a los jugadores al socio. Porque todos nos hemos sorprendido de la forma de ser de un jugador del Español que lleva aquí 6 meses y no sabíamos ni cómo hablaba ni qué pensaba. Esto es lo peor. Porque yo creo que si el Español, el club como club, abriera las puertas de Sanadera como hace 10, 15 o 20 años, el socio estaría mucho más cerca de los jugadores, pero muchísimo más cerca. Y en cuanto a que no quiso ir al Girona, yo lo entiendo porque está mi hijo. Es broma. Ahí lo dejo. Es broma esto. No, la verdad es que... te das cuenta ahora que es un jugador, que los futbolistas son más cercanos de lo que la gente y los clubes quieren y pretenden que sean. Bueno, y lo que necesitas es eso. Humildad, naturalidad, ese tú a tú, esa posibilidad de... Y si quieres saber lo que es un derbi, que esté conmigo 10 minutos. Que te llame, ¿no? Sí. Ahora le pasaremos tu contacto, Juan. Pasaremos tu contacto y lo pones un poco en precedentes. Y escúchame, mira, tengo aquí a Sergio Gallardo 17, Juan, aprovechando que estás tú, que me pregunta y me repregunta que cómo valoras lo que está haciendo el club con Jofre Carreras, que si no consideras que para tenerlo perdido allí sin oportunidades, este chico no podría estar jugando y aportando en el filial. Yo tengo la sensación de que Jofre está jugando en el Mirandés porque la Secretaría Técnica decidió irse allí porque a lo mejor era el único club que lo pedía. Pero eso es uno de los fallos que tiene este club, que las cesiones no son cesiones adecuadas para los futbolistas, tanto a Jofre como a Becerra, que lo enviaron... ¿Al Nastic? No, al Nastic, anteriormente al Mirandés. También. O a la Ponferradina. Becerra a la Ponce. A la Ponce y no al Mirandés. Previamente empezaste con Víctor. Sergi Enrique Yuri, que es capitán general de la Ponce, y llevan a un chaval del Español de 22 años a intentar luchar con dos jugadores imposibles, ¿no? que puedan ir a la suplencia. Pero esto es uno de los fallos que hay. Que hay que elegir la cesión adecuada al jugador. Hace 2 años a Paul Lozano le quisieron. Rufete no quiso que se fuera a Las Palmas. Y era un club ideal para el juego de Paul Lozano. Y lo tenía hecho, ¿eh? Claro. Por eso que las cesiones es otra cosa más de lo que yo estoy diciendo muchas veces. Que no se están haciendo bien. Es que se cede... Por quitarte un problema de encima y el año que viene veremos. Fíjate lo que ha dicho Vini. Totalmente. Víctor Gómez es un claxon. No como en el City, ¿no? Fíjate lo que ha dicho Vini del City, que cada semana le llaman. Le llaman. Y le corrigen errores. Yo no me veo a Hugo Blanco llamando cada semana, o Mateo hablando. Yo creo que incluso se equivocaría de teléfono. Del número de teléfono. En vez de llamar al Mirandés, llamaría al Ceuta. També és complicat perquè el nivell d'infraestructura que té un club com el City no té res a veure amb Espanyol, però sí que és veritat que estic d'acord aquí que es podia fer un treball més acurat en quant a... La política ja no és bona, perquè en el cas de Víctor Gómez, i jo conec el cas de primeríssima mà, per exemple, no vull dir que lo dejaran allí abandonado a su suerte, però realment no se li feia un seguiment exhaustiu. Jo amb això no vull dir que Rufet i Cia en aquell moment doncs, no estiguessin pendents dels partits, però a mi no em consta que des d'allà tinguessin trucades entrants, en plan, com l'esteu veient als entrenaments, què opineu de... algú fluid, i ja no només fluid amb el club al que l'ha cedit, amb el propi jugador. Mi experiencia del City es que hasta se preocupan de las lesiones. Es el City el que decide cuándo tiene que volver a jugar el jugador del City, ¿eh? No lo decide el médico del club. I a part d'això, un jugador que el cedeixes, que teòricament és perquè creixi, perquè pugui tenir una oportunitat de fer al club, quan està veient que el seu propi club no s'interessa per com li està anant, jo crec que deu ser una sensació que no deu... Et deslliga també emocionalment, no, del club. També, sessions i no sessions, tipus Joan García, que el tenim ahí en el ostracismo i que també hauria d'haver sortit i no surt. I és un xaval que l'altre dia el vam veure contra el Torino i pensava, és que pobre nano, quants anys fa que no juga?
La cesión es clave para mejorar el... Es que me parece... Pero la buena, lo que tú dices, Juan, la buena cesión, no ceder por ceder. O sea, nos equivocamos cuando no cedemos y cuando cedemos, por lo que veo, también. O sea, evidentemente habrá alguna que hemos acertado, però... Però realmente... Però ja et diu molt que les sessions es tanquen gairebé a final de mercat sempre. Tu si tens clar que un jugador ha de sortir, t'encarregues de buscar-li l'equip ideal i la primera setmana de mercat ja està allà. Falta la planificació, no? Una mica, els timings, els famosos timings. No, els timings i tenir cura, perquè si realment estàs parlant d'aquella confiança, que són jugadors de futur, doncs part de polir-los no passa només perquè el que tu puguis fer, sinó perquè li trobis el millor lloc, el millor context, el millor microclima, perquè aquell jugador pugui, bueno, les seves millors virtuts doncs puguin aflorar. De les últimes sessions que s'han fet, la que jo considero que ha estat la més bona és la de Pol Lozano al Girona l'any passat i no l'estàs sabent aprofitar ara que ha tornat. O sigui que... No sé. Benito i companyia. Us volia preguntar, vau veure tots el partit? Aquest primer, bueno, test o com ho vulgueu dir, contra el Torino? A mi em veu obligar, a vosaltres. Si no, vamos, el Portugal-Marroc o la siesta tiraven que no vegis, perquè vaya tela. Jo vaig veure algun trosset, però no... No m'interessa. Tu estàs dentro del 31% de la encuesta de hoy. Avui demanava... Primero porque fue un partido de entrenamiento. Sí. Y segundo... Porque como tenemos al mejor director deportivo de España, el mejor director deportivo del fútbol base de España y el mejor Hugo Blanco de España, pues yo estoy muy tranquilo con este triunvirato. No me cae ironía, ¿no? No, es que como aquí me están machacando de que soy negativista, que soy somos realistas, vinagre. Somos realistas. He cambiado, he hecho un stage estos 8 días y he dicho, bueno, pues ahora... Has hecho el reset, ¿no? Tú también. Sí, entonces voy a decir que es lo mejor que tenemos. Que es Catoir es la pera, es el mejor. Por encima de Monchi y de bueno. Jo haig de dir que estic readaptant-me una mica a la vida de club després del Mundial. Després del que veníem aquests primers 14 partits, desconnectar una mica del Mundial i ara, a poc a poc, anar readaptant-se a la realitat de seguir l'Espanyol. ¿Sabes cuál es la realidad? Que acaba el partido y el míster dice que quiere refuerzos. Esta es la última. No, exactament, però per això que a poc a poc... Esta es la realidad, la única. Porque da la sensación que este club no está preocupado y estamos a un punto del descenso. O sea, el entrenador del Girona, que tiene 16 puntos, acabó la liga ahora, la primera parte de la liga, y estaba preocupadísimo porque el Girona tenía que tener 20. Nosotros tenemos 12 y da la sensación que estemos en la zona media de la tabla. Sí, sí. Bueno, yo lo comentaba el otro día, que surten els jugadors... O sea, a mi m'encanta, les entrevistes com la de Vini avui, però tots és fantàstic, entrenem perfecte, ens portem superbé, estem encantats. Bueno, cuidadín. A partir d'ara quiero ver carácter en el equipo. No quiero ver ya ni técnica. Esto se sobreentiende, que un futbolista de primera tiene técnica y tiene preparación física. Pero ahora que van a... Los puntos van a quemar. Sí. Pues ahí va. Es fundamental tener... Pero Juan, mi pregunta es... Que ganen y que cometen el mínimo de errores. ¿Es un problema de carácter? Es que yo veig a l'equip amb caràcter. El que em preocupa és el talent. Jo veig que lluiten, que s'entreguen... L'altre dia contra el Torino, es pot dir el que vulguis, però l'equip a un partit amistós que no et jugues res... Hòstia, es van deixar tot, es van desfondar, corrien, pressionaven. Jo al·lucinava, dic... Jo que soc jugador a un partit d'aquests, mare meva, de costellada, però... És que per mi l'equip no té un problema d'actitud i més tenint a Diego a la banqueta que et fot un bufido que surts volant. És un tema de talent. És que no, vull dir, no dona més. Que no es constipi Joselu, que no es constipi Darder i nada, voles a ell. Tot i així a primera divisió no pots necessitar que aquests 3 jugadors et salvin totes les jornades perquè no funcionarà, és això. Jo el que deies tu, jo no recordo un partit aquest any de l'Espanyol que... t'hagis desconnectat del partit i t'hagis deixat anar. L'actitud hi és, esperem que aquesta parada, aquesta aturada, hagi servit per millorar certs conceptes i perquè es vegi una milloria en el joc que és necessària i com ho són, jo crec, també algun fitxatge, no només a central, sinó algun extrem i si pogués ser algú a dalt, però bueno, no té pinta que es mogui molt al mercat. Aquest és el problema, que necessites moltes coses i les possibilitats que tens per poder-les adquirir i qui ha d'anar al mercat a adquirir-les, doncs és el que et fan tremolar una miqueta com una fulla i estoy contigo, Juan, en la apreciación que hacías, pero yo no creo que estén, parece que estén tranquilos. Hay una calma chicha ahí, o sea, de verdad.
Otra cosa es que salgan y nos vendan la moto y nosotros, si queremos, la compramos o no la compramos. Y, oye, ¿qué tienen que hacer? Pues intentar vender al máximo optimismo posible. Pero aquello es... Esto es una bomba de relojería. Y viene un derbi y un partido contra el Girona. Bueno, es que el derbi me es igual. Yo creo que... El derbi me bueno, es igual. Es igual, pero no, está ahí, pero Juan. No, y es Juan. Derbi y Girona. El derbi, sabes también. Que si... Sí, bueno. Pero el derbi, sabes que si los tuteas, siempre hay un árbitro que pita el penalti. Y siempre sí. Es el del mismo lado. ¿Me entiendes? El derbi tiene que juntarse 20.000 austros para que podamos ganar. A mi me preocupa mucho el partit del Girona. A mi també. A mesura que es va apropant em preocupa perquè com el dia del Girona ja no surtis encertat, és que ja comences una altra vegada l'any amb el run-run, també... torna a ser a casa el partit, que tindràs a l'afició... Sí. Ostres, has de guanyar per començar a enganxar una miqueta. I també serà un partit difícil perquè segurament, i ojalà no passi, arribarem a aquest partit en descens, si perdem el Camp Nou. És molt probable. I hi ha un de Copa de per mig en cas de passar de ronda? Sí, llavors, sí, no? sí. Abans del Girona n'hi ha un, no? Mentalment, jo em dic a mi mateix ja com un mantra que estic convençut de que guanyarem el Girona i si no ho fem, llavors ja és, em sap greu, però és, lo de sempre és una final, però és alerta roja màxima. Total. I a sacar agua del barco, perquè hem de guanyar sí o sí. També una mica de crida a l'optimisme mínim. Perquè ja ens estem posant en la situació de que hem perdut els dos següents partits de Lliga jo ja et dic, nego, no? Vinc del Mundial i ara començar amb aquest negativisme jo no ho veig, gaire, no? S'ha d'esperar que la cosa vagi una mica millor i que arribi algun fletxatge i que millori l'equip, perquè l'actitud hi és i jo crec que seguirà tot el que queda temporada. Tant de bo, el problema és que hem de parlar amb condicional sempre. Volem fets, volem coses. Francesc Vià. Hola, nois, noies. Dues cosetes. No, us estàvem escoltant, atentament. De veritat, no és conya, us estàvem escoltant. De fet, el Noguera volia aportar una cosa a les coses que estàveu dient vosaltres sobre l'actitud dels jugadors. No, mira, jo només volia dir que de totes les coses que es comentaven i si d'alguna cosa serveix poder venir a l'estaix, és precisament per sortir de moltes vegades els tòpics que ens diuen els futbolistes a les entrevistes. No concretament a la d'avui, que crec que Vini s'ha mullat bastant dintre del que és una entrevista normalment a un futbolista de la primera plantilla. Volia dir que sí, crec que era la Marta que deia que això, no?, que aquesta calma que es respira aquí, mira, el que nosaltres podem dir és que els futbolistes van a una, això ho tenim claríssim, i que no és un missatge que no només ens volien donar, sinó que, a més, quan ho parlem fora de micros, també s'ho creuen i així ens ho fan saber. Però després... ens consta de primera mà, perquè ho hem vist i tenim constància d'això, que hi ha una tensió absoluta, hi ha una preocupació com la que tenim els que estem aquí per arribar a l'objectiu, que tots sabem quin és, que és aquesta temporada, assolir quedar-te a primera divisió. Aleshores, això és el que no es ven, evidentment ningú t'ho dirà en una entrevista, però es respira i se sap, i ho hem pogut comprovar nosaltres de primera mà, que és així. Hi ha tensió. Aleshores, no barregem el fet de que hi hagi una incompetència o unes errades de planificació de plantilla amb el fet de que aquí es vengui a todo está bien, entrenamos muy bien i aquí no ha passat nada. No, això no és així. Nosaltres podem veure a cada entrenament que la intensitat és bestial, l'exigència cap als jugadors també ho és i la que tenen afegida a ells mateixos, a l'estaf de Diego Martínez i tota la cúpula de gent que la compon, és absoluta, i es pot veure, vull dir que estan preocupats, saben el que s'hi juguen i saben la dificultat que tindrà arribar a sortir d'aquí i assolir la permanència, més si a més no arribessin fitxatges que esperem que sí que arribin. No, això jo afegeixo el que està dient ell. També vull dir una cosa, que clar, quan portem aquí un futbolista, sobretot un futbolista com Vini, no és el mateix que portéssim per a Darder, que per cert està aquí darrere xerrant, que evidentment ens coneix, que evidentment porta aquí molts anys i és diferent, no? O sigui, la manera com tu has d'abordar a un i a l'altre, no? Fins i tot el grau de responsabilitat. Ho dic perquè d'alguna manera també, que parece que vayamos octavos, he llegit per aquí. També vull dir una cosa. Primera, a mi ningú em compra
perquè ho he llegit per aquí, amb entrevistes menys. A mi em sua... Mira, em sua el rabo que em donin entrevistes. Em sua el rabo que em donin entrevistes. Ho dic així, en estèreo. Ho dic perquè s'enteri algú d'aquí. Em sua el rabo que em duguin entrevistes. Les entrevistes són per la gent, són per vosaltres. A mi, que jo pugui... Jo puc estar aquí davant 2 hores rajant impenitentment i no passa res. I m'ho passo bé. I després me'n vaig a casa i me'n vaig a dinar com m'aniré ara i encima respiro bien. A mi m'és igual. A mi no em condiciona el meu discurs que em donin entrevistes. No em condiciona. Doi fer d'ell. Una. És així. Una. Dos. És que no condiciona. El dia que a mi em donin diners per dir una cosa, no us preocupeu que ja us ho diré. Mira, oye, tu, yo me quito de esto, me salgo... porque alguien me ha dado dinero y tengo que decir tal cosa y dejadme en paz y os explicaré una milonga. Es así, hay que ser honestos en la vida, perquè sí, però que no és això. I no crec que hi hagi cap perico, ni els que estan aquí llegint-me i escoltant-me, ni ningú que estigui més preocupat que jo. Igual de preocupat que jo, sí. Igual. Però més preocupat que jo, no. I si no, que si hi ha algun que pensa que jo estic a algun subterfugi, sap on està la nostra ràdio. Ara estic a Roldán, no li diré que vingui fins aquí, que, però quan estigui la nostra ràdio, que dijous o divendres ja hi seré, que vingui i li explicaré exactament i detingudament el que penso. Nosaltres no venem cap moto. Aquí estic jo per informar a qui sigui. Del que sigui, del que m'entero. Aquí està el senyor Noguera pagant-s'ho de la seva butxaca perquè és un perico excels i, a més, perquè vol viure l'experiència del que significa estar aquí a primera línia. Nosaltres estem igual de preocupats que qualsevol de vosaltres. Igual. Igual. Ni tapem cap cosa ni mentim sobre res. Expliquem el que veiem. Ens la poden colar moltes vegades? Segur que sí. Quan ens la colen, ho direm. Ja està. Sempre... Diu, Òscar Villa diu, sempre està t'ofarà algú, no? Jo ho faig igual. Mira, Òscar, jo ho faig, ara treballo per la grada. Si un dia deixo de treballar per la grada, faré l'igual, treballaré per mi. Vull, és important per mi que quedi clar la meva manera i la nostra manera de treballar i que quan expliquem una cosa no us fotem milongues. No us fotem milongues, de veritat us ho dic. I hi ha moltes coses en joc en la meva vida personal i en la meva vida professional perquè jo us expliqui aquí milongues. No és així. Puc equivocar-me. M'he equivocat 100 vegades. Però no us explico cap milonga ni us explicaré. Punto. Basta ya. Ya le hemos dado bola a los haters. Ja fuera. Està. Vamos. Doncs alguna cosa més que vulgueu apuntar des d'allà abans de posar punt i final, companys, perquè anem passadíssims de rosca de temps. Darrere tenim un programa allà començant a empantar, així que no sé si voleu afegir alguna coseta. No, nosaltres no. Nosaltres ja hem parlat massa. De fet... m'he quedat que a gust. Molt més del que tocava, però bueno, també de tant en quant ens ho podem permetre. Perfecte. Doncs res, com sempre, donar-vos les gràcies, la vostra professionalitat, això si esteu allà a primera línia de foc, informant-nos com cal, aneu a dinar, descanseu, que avui heu fet feina bona, no t'estiris, via, que esto va bien, heu començat d'hora, hi ha entrenament, Martin Braithwaite, ara Vini, així que res, estarem pendents de la resta d'informacions que ens envieu i nada, enjoy it. Una abraçada. Perfecte, una abraçada i una abraçada també a la taula a tots ells, aviat estarem amb ells i podrem compartir bones estones. Tenim nou fitxatge, jo crec que ha sortit prou bé, Bia. Sí, mira, des d'aquí doncs saludo el Jan i ja ens veurem aquí a l'estudi. Perfecte, bona tarda, que vagi per allà. Que vagi, una abraçada, guapos. Doncs bé. Llastimosament hem de ficar punt i final perquè avui se'ns ha anat el programa de mala manera, però bé, donar-vos les gràcies, Jan, per aquest debut. A vosaltres. T'agafem la matrícula, sí, estarem encantadíssims de comptar amb tu. A part em quedi aquí a prop, o sigui que no, sí? No hi ha problema. Pues, mira, encara amb més motiu. Víctor Maimó. A vosaltres sempre. Gràcies per estar amb nosaltres i Saura, com sempre, aquí sumant, com sempre. I nostre Prade Rats, Quanta Rats padreando programa tras programa, No, és que aquí tu sí que estàs sentando cátedra. ¿De qué? Que eres el más... Yo creo que ahora mismo hacemos una encuesta. Eres de lo más querido. Tienes que hacer un Twitch tú solito. Pero que mi familia ve el programa para verte a ti cuando salgo yo. No. Haters te los conto con los dedos de una mano, ¿eh? La gente que me aprieta para que escriba un libro del español. Oye, pues... Oye, pues... Ahora que lo dices, podrías, ¿no? Ostras, pero es que...
Te tienes que ir de España, ¿eh? Sí. Una vez lo publiques. Diría muchas cosas que no se dicen, por rubor. Bueno, va, si lo haces, lo presentas aquí, ¿eh? Eso sí. No, no creo que lo haga. Bueno, por si acaso lo presentas la exclusiva. Aquí. ¿Vale? Exclusiva. Bueno, hoy Vini, Vidi, Vinci, ¿no? Sí, ¿no? Vine, Vidi, Vinci, pues ojalá que vença, sigui el que faci a l'equip. Moltíssimes gràcies. Com us deia, anem ara ja a escoltar els consells dels nostres patrocinadors i a recta final. Fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU, 646-760-013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU, 646-760-013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305, número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del MAU. 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran. Más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran. Especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran. Teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran. El mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCD Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com/tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala Espanyol. www.lagradaonline.com/tienda, perquè la grada ens agrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo, tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Doncs tornem a ser aquí ja ara sí per fer recta final. Primer de tot, hem fet rècord del tren del hype que us animava, aviam si ens ajudàveu, si ens ajudàveu. Doncs gràcies, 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 perquè sí, ho hem aconseguit, hem arribat a un nivell més alt. Mira, comencem. Cristian / Canyelles s'ha subscrit en premi, porta 11 mesos i ens diu: se viene programón de final de mercato? Doncs escolta'm,
ho valorarem. A l'estiu va tenir molt bona acollida. Per nosaltres va ser un matadero. Jo m'ho vaig passar superbé veient-vos. M'ho he passat molt bé. Des de dins va ser molt intens. Entra, surt, truca, escriu i més com va ser absolutament tot. Al final és brutal. Bueno, jo no sabia si sortir per la porta o si tirar-me per fora a parlar. O sigui, el moment que no sabeu si s'ha fet l'EDR de té o no. Jo estava al sofà de casa meva veient i sentia la musiqueta de fons i us veia tots callats, dic, però sí o no? O sigui, brutal, no, és que clar, a nosaltres, el club deia una cosa, i després nosaltres teníem una persona que estava a la seu de la Lliga que informava també, i va ser tot una mica, bueno, ahí queda eso. Escolta'm, si arribéssim a l'últim dia del mercat amb moltes cosetes per fer, evidentment que tindria sentit fer aquest, clar, si jo què sé, a primeres setmanes de gener, doncs ja el llestim i els timings són la bomba, doncs llavors no tindria raó de ser. Però escolta'm, que si hi ha emoció fins al final, a nosaltres som precisament d'aquells de cógem el cubata, eh? Vull dir, que no hay, pues cógem el cubata, que allí vamos. Li donem les gràcies també a la penya Boniato, que se'ns ha suscrit a nivell 1, ja porta 12 mesos, un any, ni més ni menys. Gest Blue també ens ha donat el seu Prime. Gràcies també a Publio barra baixa Elvio, en el seu cas a nivell 1, i ja porta un anyet, avui celebra un anyet amb nosaltres, enhorabona, doncs, i gràcies a tu. Qui més tenim per aquí? La Tània RCD, se'ns ha subscrit en Prime, porta 7 mesos i diu "We miss you, Noguera, anim pericus". Doncs mira, ja li, no sé si el Noguera ens escolta o no, però li direm que hi ha gent que el troba a faltar. El Pous també ens ha donat el seu Prime i porta 3 mesos amb nosaltres i ens diu que tot el que estàvem parlant només s'arregla amb una menda. Change ha arribat al límit del que està disposat a fer per l'Espanyol. També ens ha donat el seu, em sembla que ho hem dit en directe, el Beach, que s'ha subscrit a nivell 1 i porta 5 mesos amb nosaltres. Qui més? Qui més? Qui més? És que n'hi ha molts, avui. TXK73, que ens deia hola, doncs hola i gràcies per subscriure't a nivell 1 ja durant mig any. Secolo93, el seu Prime per 11 mes, i ens diu amb ganes de tornar a l'estadi. Doncs sí, hi ha moltes i moltes ganes de tornar, encara que sigui el dia del Girona i tinguem una mica de... Jo tinc moltes ganes, d'arrencar-nos, aviam què passa. Moltíssimes. Doncs tenim ganes de tornar a l'estadi. David1220 també se'ns ha subscrit en Prime per primera vegada. Centem2399, subscripció a nivell 1 i aporta 11 mesos, i diu "Seguimos con el apoyo", pregunta para Vini, bueno, què aspecte de dentro del terreno de juego cree que debería mejorar. Crec que ens ha respost sobradament al respecte. Perico barra baixa 1900, també subscripció de nivell 1 i aporta 3 mesos fent-nos confiança. I tenim també, hombre, camisetes de cine, nivell 1 i aporta un any, celebra ja un any, i diu "nens, que ho venguin ja, que això és insuportable". Doncs bé, crec que ho contundente compartim. Ahí queda eso. La Judit 28 barra baixa també ens ha donat el seu Prime per desè mes consecutiu, i crec que no em deixo a ningú, però Déu-n'hi-duret avui, així que moltes gràcies, perquè són molts els subscriptors que avui heu renovat o ens heu fet confiança de zero, i realment, doncs, al final això té raó de ser. També, doncs, evidentment, gràcies al vostre recolzament. Us he de comentar, tenim novetats. Per què? Doncs perquè aquestes èpoques de l'any, què és el que solia treure a la grada i què mantindrà? El seu calendari. Per tant, ja podeu anar a la nostra botiga online, mira, aquí veieu aquest banner tan xulo, on veieu una mica l'espoiler de com és aquest calendari. Doncs mira, si entreu ja a la nostra botiga online, a lagradaonline.com/tienda, allà ja podeu adquirir aquest calendari, bé, que ha dit a la grada, amb fotografies de l'Espanyol. Un calendari que, si el compreu per la botiga online, us el podeu fer enviar a casa vostra, o bé el podeu fer recollir aquí a les instal·lacions de RCE, aquí a la grada, i a sobre teniu premi. Si el feu enviar aquí, us donarem un clauer, i mira, si a sobre veniu en l'horari que estem, us podrem saludar i tot. Després em diuen també que si el voleu adquirir, aviam on era, als quioscs i punts de venda habitual, com altres anys, a la província de Barcelona, això sí, serà a partir d'aquest cap de setmana. I si directament, escolta'm, mira, passeu per aquí, viviu a prop o el que sigui, dieu, escolta'm, el compro directament allà en persona, podeu venir de dilluns a divendres, de 10 a 2 del migdia, a partir del dilluns que ve. Així que, tot dit, ja ho sabeu, si voleu un calendari, aquest, sens dubte, en clau blanc i blava, és el més xulo. I dit això, jo crec que... perdona,
S per Xacs, has entrat fregant el pal, ho saps, no? Però et donaré les gràcies perquè se'ns ha subscrit en Prime, no, perdó, a nivell 1 durant 5 mesos, eh? Aquí hi ha qualité. Ara sí, dit això, anem ja, recte final, amb el Moment Estrella. Estrella d'en patrocina el Moment Estrella del dia. Moment Estrella del dia, Isaura. Doncs avui obrim una estrella pel filial, pel femení també, que aquest cap de setmana sí, aquest cap de setmana han vingut els 3 punts, i per l'entrevista a Vini, que a tots ens ha deixat un bon sabor de boca. Ara falta veure si al camp també acaba succeint el mateix, i dijous podem obrir una estrella ja per una victòria que falta fa. Perfecte, doncs des d'aquí ho subscrivim, obrim aquesta estrella i brindem aquests bons resultats, evidentment, però també per aquesta entrevista tan xula que podreu recuperar posteriorment en el programa, també a la nostra web, amb Vini Sousa. Ara sí, jo crec que ja hem arribat a... Sí, això és com el Mundial, eh? Que minuts d'afegit... Bastants, en portem 19 ja, eh? Mai queda això, i la gent dels altres programes que deuen estar tibant-se dels cabells en plan, però acaben o no acaben? Doncs acabem avui, sabeu que també teniu el Twitch de la tarda parlant del Mundial, i bé, si us voleu informar, ja sabeu, seguiu les nostres xarxes socials, la nostra web, i si no, teniu una cita demà, evidentment, aquí, amb nosaltres, a partir de la 1. Moltíssimes gràcies, de veritat, per escollir-nos, per informar-vos de l'Espanyol. Que tingueu molt, molt bona tarda, Pericada. Fins demà.